Quasi mig milió de persones passaran durant aquest mes de juliol per alguns dels festivals de música que s'organitzen a les nostres comarques. Seran més de 350 actuacions en directe que faran vibrar el públic, però que suspenen en igualtat. La representació femenina en els cartells que hem analitzat apenas supera el 20%. La música en viu fa ressonar les butxaques i es consolida com un dels negocis de l'estiu. Però mentre a les aules de música valencianes més de la meitat de l'alumnat són dones, quan anem de concert, les cançons les entonen ells. Este mes de juliol hi haurà més dies en festivals que sense a la comunitat valenciana i trobar paritat es farà de nou molt difícil. No n'hi ha ningú problema estructural de fons, no és que les dones siguin menys creatives o menys artistes, sinó és un problema de com estructurem aquesta societat, on la presència de la dona està menys tenida en molts àmbits socials. De les 359 actuacions de bandes o solistes d'este mes, sols 79 tindran presència femenina. Això significa només un 22% de mitjana, una xifra a la qual no arriben 4 dels 7 festivals de juliol. És que sempre n'hi ha poques encara, anem molt lents en certes coses. Pense que és algo impensable ja, que no apareguen la meitat o més de dones al cartell. I si mirem els caps de cartell, qui acumula més tinta i tipografies més grans també són ells. Excepcions? N'hi ha. L'hem trobada al Festjoc, que arran d'un procés d'autocrítica no només té espai per a les dones, sinó que ocupen el 60% del seu cartell enguany. És del tot necessari, just perquè cal visibilitzar a les dones i perquè necessitem referents femenins que han hagut sempre, però que han estat molt soterrats, i és el moment ja, des de fa temps, que això s'ha de trencar i com diu una amiga meva, les dones a l'escenari. Perquè aquesta bretxa de gènere també està fora de tot.